se carregava a cabàs el camió, se duia a l'era, i a l'era s'escampava en un cabàs, bueno, en un cabàs ja té carretera, però un cabàs, el que diem. I allí que la picaven en una maceta, i després en un matxo, en un rulo la rulaven, i d'ahir la duien al molí. Després del molí, el que no ho tenia més modernitzat, en la tolva hi ha cabassos dins d'ella. Bueno, ja no així d'ahir. D'ahir se feia la premsa, el taulell. Però així encara tendre i l'escampaven a la sala. I després de la sala feien carrillo. I del carrillo l'agarraix en les plataformes, en un carrer duen després en els boets, i se duia en el formoruno que diuen, en el redó. I després se collia en llenya, se duia la llenya en els camions i se collia. Després de coure, estava 2 o 3 dies perquè es gelaren i tardava a coure de 5 a 6 dies. Se traia i se posava, i en una pedreta, n'hi havia que una pedreta tocava altres fer meixina, perquè si hi havia algun badat per llevar-lo. I després d'ahir ja anava al pintador, i del pintador al forn de passatges que dia que anava així allà cap allà i cap així, i feia foc. Després el traien i ja s'envernissava i ja estava el taulell fet, per veure-lo. Doncs ja a l'almacén i en aquell temps, i carregar-lo, se carregava a mans en palla d'arròs, perquè per això els camions entonces que carreguen de tonellats costava de carregar, perquè se carregaven arròs i tu agarraves els carrillos i els fes damunt del camió així, pam, i després una altra pogueta de palla d'arròs i altre camió d'escaldar damunt. I per fer un viatge només ahir el bau, i el meu costava molt, i ara ja van així les caixes de cartó, gaia de tot, de gaia. Les primeres que pujava jo no sé on tiren aquest gènere, ja eren en caixes de fusta, caixetes de fusta que cabia el carrillo. Després ja van així les de cartó, i després ja van així palets i se lligaven en fil de ram, i ara veig que se lliguen en plàstic. Mira si s'ha modernitzat d'una manera o una altra. Llavors, així en Llucena, no, però l'Alcorà tenia gaia, sanxís i vives, i un altre no me'n recordo com li diuen aquell, d'una ferri també, que tenia un neveret, però hi havia molts que se duien a la malea també. I altres, en Argeneta hi havia 5 o 6 camions a uns 3 o 4 mesos, hi havia molt de camió, la niña ja anava tot en camions. I els carros ja... Primer anaven a càrregues no me'n recordo jo, que la duien a càrregues de Macho, de sí, a Fabresa sí, a Fabresa l'impronta que la van fer, la de dalt menuda, la duien a càrregues la majoria. I altra, que no en duien prou, uns que es diuen les xives d'allà de Lludient en un camió. I ja van prendre seguir i els carros i es van acabar, ja tot. I perquè entonces tot anava a man, i anaven prendre les modernes, ja fa un muntó, i el forn de rodillo, i ja conforme el taulell ja va tiro del timbre se veu que al vol, i després d'ahir ja passen per forns. A mà no molt, perquè ja estaven els boets i tot se navegava ja el taulell tot en els boets, ja no era com a l'impronta tot, que se carregaven els forns redons i se carregaven a mans els carrillos i descarregar i treure la cendra i tot això, i això ja se va perdre, després tot això ja ho van llepar, faran més taulell ara, i entonces hi havia 200 persones per treballar de la manera que es treballava. I ja s'escampava l'era també en un Volvo, com ara l'escampen ja no anava, com quan se va fer que s'escampava tot a cabassos. Entonces, que vos diu a l'impronta, i per fer un camió, entonces un taulell ja te dic, li costaria el més possible. I el que és mal de veure, el que és de fene, quan es taulell en una fàbrica com això de les foires ja que només té una premsa, que entonces 7 o 8 premses, perquè les premses per fer 6 milers al dia ja tenien que treballar, ara guanyant diners. A la fàbrica entonces solien guanyar així de 30 duros, alguns d'estar 50, i ells ara se posaven a les 6 del matí i acabaven allà a les 7 o les 8. Però era una feina molt perillosa perquè se volien fer molts, i frenaven poc, en els represoles va perdre la mà, frenaven poc en el freno i ells se van cantar això perquè allò que agarraves i pim-pam en el peu i pegava.
no eren premses com ara. Allò, a l'Alcora n'enganyava una allí de la fàbrica de Sant Gisca Bacier al poble, allí en Carronet, n'enganyava una allí de premses d'aixes, per mostrar que aquelles xicotetes eren unes que diuen que feien taco, que allò era 10 per 10, un taulellet més menut, ui, més menut, per la meitat d'un quadre d'este, però així fa pressa em van fer una vegada i ja no m'han fet més que arribes a veure una persona i continuen deixar de xicotet. Ara, els més grans que se feien entonces el 15 per 15, que d'ahir per amunt després ja així ja van anar el 20 per 20 i de més grans i per això el cura de mig metro i de metro segur que n'han fet estos anys. Però entonces el taulell normalment 15 per 15. I colors n'hi havia però no com ara, que hi ha tants de colors que també hi ha poc que adreçar. Dalt almenys 5 o 6 anys, 7, sempre tot blanc, i tot blanc, i tot blanc, i el vinent després ja van moure a fer colors i jo no sé ara els colors que deuen fer. Entonces, pues, així, no. Com no me l'ha vist, esta fàbrica no notai. No sé dir si notai que hi ha, però bueno, això ja fa uns anys en Alcora. En Alcora sí que és veritat que no vi l'aire de baix, ara no, que ara no parlem, perquè en Alcora no hi havia moltes, estaven d'estar dins del poble, les fàbriques. I ahir d'estar una roca que es diu el Sol, de treballant en Cavalgelita, d'estar allà ara farà més de 8 anys, 8 10, però d'estar allà vives, que com que aire movies el pols de moure la terra, perquè avui dia l'única que serveix encara és fàbrica que se mou allà a la terra, que pot ser que no hi hagi altra. Jo no conec altra de fàbrica, aquesta en què se la fa, en què se... Bueno, això no se la fa ell, que la pugen feta i pagarà tant la tonellà, però molt la que la molen ell. I el vernís me crec que també la molen ells. Sin embargo, lo que era a Sant Xist tenien forn per a fer vernís. I ahir te donaven un litre de llet, tots els dies. Bueno, hi havia que el donar i gaire el donar, perquè altres si pagaven en diners, potser se gastaven en el diner l'altre.